Albert Kerr és el director d'un documental seleccionat pel Festival Inèdit per optar al finançament necessari per convertir-se en realitat. Tractarà sobre el fetitxisme escatològic de Mozart, una obsessió poc coneguda que es va començar a descobrir l'any 1991, quan Harvard va comprar totes les obres del geni. Arrel de l'any 91 que va succeir tot això, un metge endocrí anomenat Benjamin Simkin va fer un informe on analitzava tota la correspondència de Mozart que havia escrit entre ell, els familiars, amics i tal, i va descobrir que hi havia un volum altíssim de cartes amb molt contingut escatològic. I arrel d'aquí va elaborar un informe i va deduir que Mozart podria haver patit un síndrome de Tourette. Kerr ja té gravades algunes entrevistes, però vol arribar als 17.000 euros de finançament a través d'una plataforma de mecenatge per tal de fer la postproducció del documental. També per gravar la banda sonora amb peces de Mozart actualitzades en diferents estils. El magnetisme del geni està fent la seva feina per aconseguir fer realitat el projecte. Suposo que també ens encandila molt aquesta personalitat gamberra, no? I el fet de fer veure que ser un geni no té per què anar vinculat als alts estàndards de la pulcritud, no? I això Mozart crec que ho transmetia molt bé i arrel d'aquest documental és el que volem transmetre també, no? Albert Kerr, li falten 20 dies per aconseguir aquests 17.000 euros que faran possible el documental. Només s'ha d'entrar a la plataforma Kickstarter i cadascú pot fer les seves aportacions amb diferents obsequis per cada mecenes en funció dels diners que doni el projecte. 25 euros